L'escola Joaquim Ruir ha presentat als pares dels seus alumnes una proposta per obrir el centre al barri. El professorat vol augmentar la implicació de les famílies en l'educació dels nens i que tinguin poder de decisió en totes les activitats que es facin des de l'escola. També volen introduir noves figures a les aules, com ara estudiants universitaris, exalumnes o els mateixos pares. Serà la primera escola de l'Hospitalet on s'implantarà aquest mètode que té el suport de la Universitat de Barcelona. El que es pretén és una mica que les coses treballar amb grups heterogenis, que hi hagi diferents ritmes d'aprenentatge dintre d'una mateixa aula, que és la realitat, i llavors l'avantatge seria el que ha explicat una mica abans el Miquel, que hi hagués adults que puguin entrar a les aules i que puguin treballar en petits grups amb tots els nens. El mestre seria com el que portaria la classe, però després els adults ajudarien a cada grup, no? Llavors tens un adult per 6 nens, pots treballar molt millor.